Per tenir un món en pau, cal no oblidar que nosaltres som llavors de pau. Per tenir un món en pau, cal no oblidar que el diàleg és el camí per la bona convivència. Cal construir més ponts i no tants murs. No oblidis que la pau és fràgil. Cal cuidar-la cada dia. La pau també depèn de les petites accions que fem tots i totes. Recorda que el futur no està escrit. El dibuixem entre tots i totes. Tu pots ser part del canvi per la pau. Cal no oblidar que el problema no són els conflictes, sinó la forma de resoldre'ls. Siguem creatius i busquem nous camins per resoldre els conflictes. La violència és ineficaç. No resol els conflictes. Només els tapa. Quan hi ha injustícia, només apareix el sentiment. Per tenir un món en pau, cal no oblidar que una societat ben formada, informada, organitzada i activa té una força irresistible. Al final, no són els governs que transformen les societats, sinó les societats que transformen els governs. Perquè no volem ni podem oblidar aquest de nit, volem recollir els nostres pensaments, reflexions i propòsits en un llibre. Un llibre que construirem entre tots i totes. Volem que les pàgines d'aquest llibre siguin un recull del nostre compromís per ser un instrument de pau.